Molt bé. Bé, com que això ho gravem, després qui vulgui s'ho pot mirar i, de fet, ens consta que s'ho mira gent. Per tant, doncs, ja qui no es connecti ara ho podrà recuperar i mirar-s'ho. Bé, com que ja hem estat xerrant amb alguns fins ara, doncs tampoc cal fer masses introduccions. Jo vaig estar parlant amb el Jesús un altre dia, li vaig demanar que m'expliqués una miqueta el que explicaria, i a mi se'm van quedar algunes coses al cap, no? Que m'agradaria tirar ara ja sobre la taula. No? Jo vaig preguntar, escolta, quant hidrogen es necessita? És a dir, quins són els inputs, quins són els outputs, diguem-ne. No? I home, diu, amb 100 grams d'hidrogen i 50 megawatts ens surt al final 99 grams i mig d'hidrogen i 500 megawatts. És a dir, amb mig gram d'hidrogen consumit, això sí, consumit i que ja no es tornarà a refer mai més, doncs hem produït aquests 500 megawatts. No? I això, si mirem tot l'hidrogen que hi ha a la naturalesa, què passa? Diu, mira, amb una milionèsima part de l'hidrogen de la naturalesa tindríem energia per tota la que necessitem per milers d'anys. Molt bé, perquè no cal que diguis res més. Des del punt de vista de sostenibilitat, la radioactivitat és molt baixa i en 40 anys te la treus de terra. Molt bé, perfecte. És tan maco que per algun lloc deu fallar, i és el que suposo que és el repte que planteja una tecnologia d'aquest tipus. Que està clar que segurament no en veurem l'aplicació pràctica d'una manera gens propera, però que és molt important estar-ne al corrent. I sobretot tenint en compte que, clar, que aquí a Barcelona hi ha un grup de 450 persones que se'n cuiden del disseny i de la subcontractació aproximadament de la meitat, una miqueta menys de la meitat, de tot el que s'instal·larà al final aquí al sud de França, a Cadarache. Per tant, tenim un motiu molt fort per dir, escolta, assabentem-nos d'això i tal. Jesús m'explicava que les sinergies que aquest grup ha desencadenat a dins de Barcelona són segurament menors de les desitjables i de les esperades, diguem-ne. Per tant, és una llàstima i seria molt bo que es pogués aprofitar més, però segurament ho han promogut molt i les coses són com són. Bé, doncs, Jesús, quan vulguis pots començar. Farem com sempre 20-30 minuts. Ell ho il·lustrarà perquè una part de l'exposició serà explicar-nos com està el projecte físicament en aquest moment, quin estat de construcció, i ens explicarà més coses i, per tant, per això ens necessita ensenyar unes imatges que les anirem veient mentre ell parla. Endavant, Jesús, com vulguis. Moltes gràcies, Daniel. A veure, les imatges estan per donar una mica de suport al que explicaré i perquè em vas donar a entendre que teníem una audiència amb uns perfils i uns interessos molt variats, no necessàriament enginyers, tot i que tenim molta part de gent que ja coneix el tema. Ja em permetreu que les primeres introduccions siguin generals i després podem aprofundir en el moment de les preguntes. El primer que normalment expliquem a l'audiència en general és que nosaltres no estem perseguint un nou fenomen, un nou sant grial de l'energia. En el fons, el que estem intentant és reproduir un fenomen que fa ja 13.000 milions d'anys que manté els estels calents. És les reaccions de fusió que tenen lloc al Sol, unint nuclis d'hidrogen, desprenent una gran quantitat d'energia. I això és el que nosaltres intentem reproduir a la Terra en els reactors de fusió, que són dispositius que generen un plasma. Un plasma és un gas molt calent, tan calent que s'ionitza i que ens permeten que els nuclis del gas que el componen puguin arribar a fusionar-se. Evidentment, les condicions en què les reaccions de fusió tenen lloc al Sol són molt diferents de les condicions que nosaltres som capaços de reproduir a la Terra. El que teniu en aquesta imatge és un esferomac. És un tipus de reactor de fusió, un dispositiu de plasma, en aquest cas, no arriba a produir reaccions de fusió, que té una forma més esfèrica que les que molts de vosaltres coneixeu en forma de dònut. La forma tradicional d'un dispositiu de fusió, de plasma, normalment
és la d'un dònut, una rosca. Perdona un segon, si poguéssiu tallar els micròfons, perquè jo sento uns sorolls que em peixen el conferenciant, sisplau. Poseu vostès en mute. Sembla que és millor ara. Ara, molt bé. D'acord. En tot cas, Daniel, em sembla que tu com a organitzador... Sí, ara ho estava mirant. Sí, no et preocupis. El que passa que si els feia tots, de cop et mutejaven a tu. Ara jo crec que està tothom mutejat, però ja ho aniré comprovant. Endavant. De tant en tant jo també aniré preguntant si se sent bé. Endavant. Molt bé, doncs, en el fons, el projecte més important que hi ha en el món de la fusió actualment i probablement un dels més importants que hi ha en l'àmbit de la recerca de l'energia és ITER. ITER, que molts de vosaltres sabreu que inicialment volia dir International Thermonuclear Reactor, ja no vol dir això. Ara vol dir el camí cap a l'energia de fusió. S'ha preferit agafar la seva connotació més social i més acceptable que no pas la tècnica en aquest sentit. La fusió té una història de 7-8 dècades ja. Ja a la dècada dels 50 es van aconseguir unes fites molt significatives en la producció de plasmes, no encara en la producció de fusió, en temperatures del voltant dels 2 milions de graus. Evidentment, en aquell temps, els que portaven la veu cantant en el tema de la fusió eren els Estats Units i l'antiga URSS, amb aportacions anecdòtiques d'altres països, fins i tot Argentina, per exemple, que ara no té un rol en el món de la fusió, en aquell moment ajudava que es dinamitzessin les coses. La fusió té un present molt brillant, especialment a Europa, amb el reactor JET, que és aquest que veieu en pantalla, on s'han arribat a produir 16 megawatts d'energia de fusió. Veieu la mida d'aquest reactor, que és d'uns 2,5 metres de radi major. Veieu una persona aquí, per fer-vos una idea. I ara callaré un moment perquè veieu un plasma, perquè em consta que quan hi ha els vídeos en marxa a vegades es talla el so. I teniu una descàrrega a JET d'uns 60 segons, on veieu una zona més il·luminada, que és a la part inferior, que és on està el divertor, que és un dels components de les solucions tecnològiques d'aquesta mena de dispositiu, que és el tokamak, una zona més fosca, que és el centre, que és la zona calenta, on l'emissió de radiació no és en el rang visible, però que és la zona més calenta, i tota una sèrie d'halos al voltant, que són el que anomenem la vora del plasma. Això és un plasma dels molts plasmes en dispositius de fusió que hi ha al planeta. Actualment, comptem que hi ha uns més o menys 100 dispositius, parlarem propietat, són dispositius de plasma, produeixen plasmes, hi ha un centenar. 2 d'ells han produït reaccions de fusió. I el més gran de tots ells, el tenim aquí, és el JET que veieu en pantalla, està al Regne Unit. El futur, malauradament, el tenim molt contaminat amb les pel·lícules de ciència-ficció. No hi ha pel·lícula de ciència-ficció de prestigi que no inclogui la fusió com a font d'energia per naus, superherois o qualsevol altre dispositiu. Això, evidentment, no està al nostre abast. El nostre futur proper és ITER. És aquest reactor que, com a gran aportació a l'energia de fusió viable, el que farà és generar un balanç positiu d'energia. Tindrem 10 cops més energia de fusió que energia introduïm en el plasma per mantenir-lo calent. Són aquests 50-500 megawatts que comentava en Daniel al començament de la xerrada. Aquesta fotografia que veieu aquí és de fa 2 setmanes. És l'interior de l'edifici on s'instal·larà el tokamak, el dònut pròpiament dit. Ja n'aprecieu la forma cilíndrica. Veieu que té
moltíssims accessos. Pràcticament no hi ha paret. Tots són finestres, penetracions, portes, perquè ITER és un reactor de fusió, però és un experiment també, i el que ens interessa és poder accedir al plasma per prendre mesures, per diagnosticar-lo, per configurar-lo, per escalfar-lo. Un reactor de fusió en el futur serà molt més simple. No hi tindrem més interès en veure què hi passa a la cambra de buit, només en voldrem extreure energia. Per això que a vegades extrapolar la idea d'ITER a un reactor de fusió comercial és arriscat, no s'assemblaran pas tant. Aquesta foto és de l'interior de l'edifici d'ITER, estem preparant el futur, i aquesta és una imatge de l'exterior, de la plataforma de 100 i pico hectàrees on s'estan preparant els edificis auxiliars, els edificis que hostatjaran els sistemes d'escalfament del plasma, els sistemes de buit, els sistemes de conversió elèctrica, les oficines pels gestors de la instal·lació o pels científics que n'explotaran les dades d'interès. I el que veieu ja és un 70% del que necessitem per al primer plasma, el primer experiment que està programat per finals del 2025. Això vol dir que el 70% dels edificis, les peces, els utillatges estan ja a l'emplaçament i s'està procedint a l'assemblatge, al muntatge d'ells. Aquest 70% correspon a finals de novembre. I insisteixo que és el 70% del que necessitem pel primer plasma, pel primer experiment del 2025, perquè ens passarem 10 anys fent millores contínues a la màquina de cara al 2035 aconseguir l'operació completa a potència nominal, els 500 megawatts. De les dues imatges que hem vist del que us he explicat fins ara, queda palès que estem davant d'un repte tecnològic sense precedents. Hi ha qui comenta, i en aquest sentit m'haureu de permetre que expliqui a la gent que no ve del món nuclear molt breument quin és el principi de la fusió, que és la unió de dos nuclis d'àtoms lleugers, com pot ser l'hidrogen. L'hidrogen és l'element més lleuger de la taula periòdica. Unir-los per generar un nucli més gros i alliberar energia per la diferència de massa entre els reactius i els productes. Són els nuclis els que fem reaccionar en aquest cas. Per això és energia nuclear. No és l'energia química convencional a la que estem acostumats en el nostre dia a dia, com la combustió d'un hidrocarbur. L'energia que s'allibera és molt gran. Ara bé, per entendre la tecnologia que és implicada en el procés de fusió, ens remetem senzillament a la composició bàsica d'un àtom, uns electrons girant al voltant d'un nucli. Evidentment, si el que volem és que s'uneixin els nuclis, el primer que hem de fer és eliminar els electrons que orbiten la part central, però en el mateix moment en què eliminem els electrons, les càrregues positives del nucli, mateixa càrrega, repulsió, fan que aquests dos nuclis, en comptes d'unir-se, se separin encara més. La tecnologia de fusió, en el fons, el que pretén és trobar una manera de vèncer aquesta repulsió de càrregues iguals, ajuntar i posar prou a prop els dos nuclis de manera que es produeixi la fusió. I això és el que intentem amb els tokamaks. Eliminar els electrons que estan orbitant els nuclis ho aconseguim senzillament amb temperatura, passant aquest gas hidrogen a un estat de plasma, el quart estat de la matèria. Pot sonar a ciència-ficció, potser, per la gent que no està familiaritzada, però penseu que plasmes en tenim cada dia. Gasos on els nuclis van per una banda i els electrons, tots o part dels electrons, van per una altra, no és massa difícil. Ara, tenir un plasma, un gas ionitzat, o tenir un plasma prou calent perquè els nuclis col·lisionin entre ells per produir fusió, són dues coses molt diferents. La temperatura a la que necessitem escalfar aquest plasma perquè hi hagi un número significant de col·lisions és 150 milions de graus.
150 milions de graus és una temperatura molt, molt alta. El Sol, depenent de si estem al nucli o a l'escorça, està al voltant dels 2, 3, 6 milions de graus. 150 milions de graus no és una temperatura que tinguem en cap altre punt del sistema solar. Com ens ho fem, doncs, per mantenir un gas a 150 milions de graus sense que faci malbé, sense que no transmeti aquesta calor i ens fongui el recipient, el tanc, el contenidor que el conté? Doncs la solució és el confinament magnètic. Per sort, un gas ionitzat reacciona als camps magnètics perquè són partícules carregades positives i negatives i en comptes de tenir el gas lliure en un tanc, el que fem és instal·lar unes bobines, uns electroimants al voltant que creen unes línies de camp magnètic on aquestes partícules carregades són atrapades. Ja no toquen la superfície del nostre tanc, de la nostra cambra de buit. Aquesta configuració, malauradament, té un problema, que és que aquestes línies de camp tenen un extrem a cadascuna de les bandes del nostre dipòsit, del nostre tanc. I aquí és on ve la brillant idea que ja fa 70 anys van tenir els científics que treballen en fusió, que és per què no corbem aquest recipient, per què no li donem una forma toroidal en aquest camp magnètic, de manera que les línies de camp ja no tenen un principi i un final, sinó que es tanquen sobre elles mateixes. Aquest és el principal, aquesta és la base física i tecnològica dels reactors de fusió basats en confinament magnètic, com són els tokamaks, els esferomaks o els accelerators. Evidentment, això encara no soluciona el problema, hi ha problemes de deriva, hi ha problemes de gradient d'aquest camp magnètic, però això se soluciona d'altres maneres que de moment no hi entrarem. Molt bé, doncs, perseguint aquesta unió de nuclis, arribem al reactor ITER, que no és que sigui un prodigi de la tecnologia de fusió, perquè la tecnologia de fusió com a tal no existeix. La fusió avui en dia és la simbiosi de moltes i moltes tecnologies en molts àmbits i molt diversos. Tenim des del material superconductor, que normalment quan la xerrada és en persona sempre porto un trosset, material superconductor que conforma totes les bobines que generen els camps magnètics al voltant de la cambra de buit i al voltant del plasma, que és un material que és només superconductor quan estem a 5 graus Kelvin, a menys 269 graus Celsius. Tenim sistemes d'escalfament que a nivell laboratori o a nivell domèstic estan perfectament dominats, com són les microones, però que en el cas d'un dispositiu de fusió tenen la dimensió enorme de l'ordre de megawatts de radiofreqüència. Amb què escalfem? Un gas a 150 milions de graus. No podem confiar aquest escalfament en resistències elèctriques, efectes òmnics, no, necessitem quelcom més. Hi ha tecnologies associades a la producció de buit. Aquesta cambra de buit, aquest torus on produirem el plasma, té 600 metres cúbics i necessitem assolir pressions de 10 a la menys 5 pascals. Això és un 1 i 10 zeros, pressions de l'ordre de 1 per 10 a la 10 vegades més petites que la pressió atmosfèrica. Tenim tecnologies associades a la injecció de combustible, de triti i de deuteri, aquests isòtops de l'hidrogen en aquest plasma. Algunes d'aquestes injeccions de combustible es fan mitjançant glaçons d'hidrogen. No podem injectar l'hidrogen en la superfície del plasma perquè ens interessa que les reaccions tinguin lloc en el centre del plasma. I l'única manera que l'hidrogen hi arribi és enviant-lo en estat sòlid, de manera que arribi sense reaccionar en el cor del nostre torus. Aquestes i moltes altres tecnologies, algunes d'elles molt cridaneres, altres no tan cridaneres, i moltes d'elles
estan empenyent realment els industrials a explorar els límits de les tecnologies que actualment utilitzaven a petita escala a una escala molt més gran. El repte tecnològic, evidentment, als enginyers ens apassiona, però hi ha un repte en el projecte ITER que té les mateixes dimensions que el repte tecnològic. És el repte polític i de gestió. Per què és un repte? Per què és important en aquest projecte la política i la gestió? Perquè és un projecte on participen 7 socis que representen pràcticament el 50% de la població del món. Els socis són Estats Units, són la Federació Russa, és la Xina, el Japó, és Corea del Sud, és la Índia i és Europa com a soci, és un país. I tots ells hi contribueixen amb l'esperança de poder construir el primer reactor comercial per ells mateixos. Això fa posar d'acord aquests 7 socis que tenen maneres d'entendre l'energia, la ciència o la participació en el projecte de maneres molt diferents és tot un repte. Això és així. Si això hi afegim que l'esquema de l'acord, que l'esquema de l'acord és que cadascun d'aquests socis contribueix en espècies i no en diners. És a dir, no és que aquests 7 socis enviïn diners a un equip central a França per construir el reactor, comprar-ne les peces, contractar el disseny, etc., sinó que cadascun d'aquests socis envia un nombre de peces, de parts, de components preacordat. Podeu comprendre que ho fa complex. Especialment perquè no és que la divisió de responsabilitats sigui la més lògica per a un enginyer. No és que el soci número 1 fabrica i envia les bobines superconductores, el soci número 2 els sistemes d'escalfament, el soci número 3 el divertor o els components interns del tocament. No. Com que l'objectiu del projecte és que tots els socis adquireixin el coneixement per construir un reactor de fusió, els imants, una part dels imants els entrega el soci 1, una altra part dels imants els entrega el soci 2, una tercera part del sharing dels imants els entrega el soci 3 i així amb tots i cadascun dels components essencials del reactor. Aquí teniu, doncs, més o menys un esquema que fem. El projecte ITER també té 4 dècades, no és un projecte nou. Tot va començar en la Cimera de Ginebra del 1985, on un projecte de fusió va semblar prou atractiu per començar a relaxar el clima de Guerra Freda anterior i a la vegada prou innocent per no despertar conflictes. Mica en mica s'hi van anar afegint altres socis, va tenir moments molt complicats, va haver un moment on els Estats Units es van retirar del projecte. Finalment, la signatura de l'acord d'ITER va es realitzar entre aquests 7 socis i des d'aleshores molts altres països han mostrat el seu interès i col·laboren amb ITER amb altres fórmules que no són la participació directa. Concretament, per la part d'Europa, l'Agència Europea per ITER, Fusion for Energy, que està a Barcelona, és la que s'encarrega de gestionar el nostre sharing del projecte, aquest 45% en aquest cas. Les contribucions no són iguals. El soci que es quedava la instal·lació en territori propi tenia dret a contribuir-hi amb una proporció més gran i és per això que Europa contribueix amb el 45% dels components i dels sistemes. La coordinació de l'entrega d'aquests components es fa des de Barcelona, molt a prop de Diagonal Mar, on tenim les oficines. Aquest logo que veieu aquí posat és el logo de Fusion for Energy i tenim la seu central amb gairebé 400 persones en uns edificis que hi ha darrere de Diagonal Mar. Tenim una seu satèl·lit a Cadaraix específicament per seguir el tema dels edificis que són responsabilitat nostra i tenim una seu també a Garching, Alemanya, perquè
ITER és un projecte molt important i dediquem el 90% dels nostres recursos, però no podem perdre de vista el que ve després d'ITER. I aquest grup de gent a Garching s'encarrega del que serà el reactor DEMO, primer reactor que estarà 24 hores al dia connectat a xarxa. També des de Garching també s'encarreguen d'altres coses, com són alguns dispositius satèl·lit dins d'un acord amb Japó, com el GT60 o una instal·lació per irradiació de materials. A la que no tinguem el Covid, estareu convidadíssims a passar a veure'ns per les oficines i us explicarem tot el que fem allà. Evidentment, és molt més interessant passar-se per Cadaraix. Arribats a aquest punt, sempre surt la pregunta de dir, però realment val la pena tants esforços, tots aquests esforços tecnològics, tots aquests esforços per posar d'acord 7 països o 7 socis amb enfocs tan diferents pel que fa a l'energia i el que fa a la ciència. El que teniu a l'esquerra d'aquest comptador és la població mundial i el seu increment més o menys en temps real. El vaig preparar al gener i ara va endarrerit d'uns milions de persones. Però cada any som 65 milions més de persones al món. Això és una nació com França, cada any més al món de gent. És creixement net. I l'altre comptador, el de la dreta, els números vermells que passen a un ritme d'uns 900 per segon, és el consum de petroli. Són uns 80 milions de barrils de petroli al dia, uns 900 barrils de petroli per segon. I això és només un dels combustibles fòssils que cremem. Aquí, evidentment, no estem tenint en compte carbó ni estem tenint en compte gas natural. Per tant, sí, val la pena. Necessitem una alternativa als combustibles fòssils. Les energies renovables també ho són, però necessitem una energia de base que ens permeti una alimentació propera als grans consumidors, com puguin ser les ciutats o les grans indústries. I aquí és on la fusió juga un paper, no en les properes dècades, desafortunadament, però sí a final del segle, bàsicament pel seu gran potencial energètic. Utilitzem la comparació del petroli i del carbó, una ciutat mitjana d'1 milió de persones, per satisfer les seves necessitats energètiques necessita 250.000 tones de petroli o 20 trens de carbó, perquè el carbó, el petroli i la biomassa tenen una densitat d'energia que és la que tenen. És la que tenim aquí. Els enginyers utilitzem la unitat de megajoules per quilo. Però tenen aquesta densitat d'energia de l'ordre de dotzenes perquè els cremem, bàsicament. Confiem en la seva reactivitat química per extreure l'energia. Quan passem a l'àmbit nuclear, les coses canvien molt. L'equivalent a densitat d'energia, per als combustibles que hem mostrat abans, en l'urani o en l'hidrogen o en els seus isòtops de deuteri, és milions de vegades més gran que la dels combustibles fòssils. Per això val la pena continuar treballant en les energies nuclears i, en el meu cas, en l'energia de fusió, en el cas de fusió forènesi. Crec que estic a punt d'arribar als 20 minuts promesos. Aquí normalment donem el missatge d'optimisme. La fusió sempre ha estat objecte d'aquest mig acudit, d'aquest comentari mig en sèrio, mig en broma, que ha sorgit al començament de la xerrada. Sempre ens queden 40 anys de fusió per davant. Doncs aquí, com a missatge optimista, acostumem a posar aquesta fotografia del discurs a la nació de Kennedy, on ell està entusiasmat parlant del projecte de la Lluna. Hi ha un parell de persones a darrere que se'l miren amb cara de... Sí, ja veurem, no? Però finalment hi vam arribar. Doncs en aquest cas, amb la fusió, ja no és una empresa individual, ja no és un grup no és una comunitat aïllada de científics que la treballen,
ja és un projecte d'una envergadura política molt, molt gran. I igualment, com que estem en unes converses d'energia i societat, no vull deixar la xerrada que aposta per una energia prometedora sense fer una reflexió també de l'ús social que som capaços de fer d'aquesta energia. I en aquest sentit, prenc les paraules del senyor Speth, dels Estats Units, que era un advocat ambientalista, que comentava... d'energia, que sempre m'hi apunto i mai ho faig, doncs perquè es fan a aquesta hora. I de fet les fan amb... Sí, vale. Doncs ho comentava això, escolteu, els científics podem trobar una nova font d'energia, podem solucionar el canvi climàtic, però en el fons el que ens està abocant a tots els problemes és el no entendre la dimensió social i planetària dels nostres actes en aquest sentit. I amb això m'ajusto als 20 minuts, Daniel, i podem passar a les preguntes i aprofundir qualsevol dels temes que sigui capaç d'aprofundir. Entesos, no et deixarem tranquil. D'entrada ja tens el Jordi Vilardell, que és periodista de TV3, que diu, escolta, m'agradaria aprofundir en les previsions de calendari per etapes, desenvolupament operatiu, anys, és a dir, concreta, no? Perquè, clar, dius, a finals de segle, ostres, queda molt lluny això, no? Però si dius a finals de segle, deu ser per alguna cosa. Sigues més concret. Ara et trobaràs amb escèptics aquí. La següent pregunta és molt més escèptica encara. De moment anem per aquesta. Previsions de calendari. Les previsions de calendari. Poso aquí les previsions de calendari i tot i que no hi ha anys, els afegiré jo. ITER és un projecte a mig termini. Començarem a operar-lo el 2025 i estarà operatiu durant 20 anys. GT60, que és aquest que veieu aquí, actualment s'està posant en marxa, s'està fent el commissioning. És un altre dels reactors on Europa està participant juntament amb Japó. Tot això, juntament amb altres projectes, amb altres programes de recerca que hi ha a Europa, ha de permetre per a Europa, perquè jo us puc parlar d'Europa només, després us puc donar alguna pista d'altres països, però Europa vol prendre una decisió en com serà el primer reactor de demostració al 2035 de cara a començar la seva operació el 2050. Aquests són els plaços per a Europa. Falta una dada, que és un any que seria molt d'interès per tothom. Jordi Vilardell, ja heu comentat, oi? La pregunta era? Sí. Que és, d'acord, i el primer reactor de fusió comercial muntat per una empresa de generació d'energia elèctrica. Aquí hi ha moltes incerteses. En el moment que l'administració hagi posat un reactor de demostració damunt la taula, la viabilitat econòmica d'un primer reactor de fusió privat dependrà de molts factors que no som capaços d'avaluar. Des del preu de les altres alternatives energètiques fins als costos d'inversió associats a una planta comercial. Altres països. La Xina, per exemple, nosaltres aquí en el nostre programa europeu, el programa europeu que fixa aquestes dates es va dissenyar el 2013 o 2014, si no recordo malament, i ja es deia Roadmap to Fusion Energy. El focus ja no està centrat en la ciència de la fusió, en els plasmes, el confinament magnètic, ja està centrat en la producció d'energia. En aquest sentit, els Estats Units ha generat ara fa un parell de setmanes el seu programa, el roadmap cap a l'energia de fusió. Aquí a Europa tenim un reactor demo, un concepte amb un parell d'escenaris, un parell d'alternatives, un parell de sistemes de refrigeració, heli, aigua, d'acord? Però la Xina té 4 equips treballant en conceptes demo. Per tant, ja ho veurem. Ens agradaria molt posar dates. Voldríem pensar que les europees són les més optimistes, però estem en un entorn on cada cop se li dona més suport polític a la fusió
i es pot girar la truita i pot ser la Xina la que acabi posant en marxa un reactor de demostració primer, abans que Europa. El Pep Centelles, que et deia que hi ha més escepticisme, no? El Pep Centelles diu fa 50 anys que, com aquella cançó d'en Raymond, no? Fa 20 anys que dic que fa 20 anys, diu fa 50 anys que diem que d'aquí 50 anys la fusió funcionarà, no? I ho seguim dient, diguem-ne, no? Ara ens dius que d'aquí 15 anys tindrem un reactor demo, no? Diu, per què tants diners per l'ITER? No? Diu, la meva resposta és perquè genera, bàsicament, per a l'interès dels científics, no? Perquè genera espinorbes per la recerca científica i d'això sempre se n'acaba traient alguna cosa. No? I al final diu, bueno, molt bé, quins descobriments, quines patents, què s'ha generat a l'ombra de l'ITER que tingui influència i matèria? A veure, el tants diners sempre és un tema molt delicat, perquè és tants diners comparat amb què, no? L'Estació Espacial Internacional costa més diners. Tenim un pressupost, o estimem que el cost d'ITER és el doble que el del CERN, per exemple. Són molts diners. O sigui, a Europa, per exemple, portem gastats 6.000 milions d'euros. 6.600 milions d'euros en la construcció d'ITER i encara ens en gastarem 5.000 milions més fins que estigui operatiu completament. 11.000 milions d'euros són molts diners per una societat com l'europea, que té una dependència de recursos externs, de recursos energètics de l'exterior molt alta. És una despesa o és una inversió? Perquè si és una inversió no són tants diners. Si és una despesa, doncs potser sí. Llavors, si és una despesa sí que ens hem de posar a mirar quines patents hem generat, quin retorn, etc. Però si és una inversió potser no cal mirar-ho. Igualment, sí, hi ha una sèrie de patents, hi ha una sèrie d'efectes col·laterals de la inversió europea en fusió, d'estímul de la indústria, de transferència de tecnologia dels laboratoris a les empreses, d'increment de l'índex de maduresa de diferents tecnologies, per exemple, dels reproductors de triti, tota la tecnologia associada a triti està progressant molt per l'impuls d'ITER. Però és normal que hi hagi la preocupació sobre aquests diners, si estan sent ben invertits o no. Sobretot perquè no hi ha cap altre recurs energètic o potencial d'energia de futur que estigui rebent aquestes quantitats de diners. Som uns privilegiats, la fusió és privilegiada en aquest sentit i per això a grans privilegis corresponen grans responsabilitats. Ens toca fer-ho molt bé, molt bé. Per tant, ITER ha de ser un experiment que aporti, que es contribueixi realment a apropar l'energia de fusió com a energia viable. Després hi podem tornar, si surten més preguntes sobre això, però canviant una miqueta d'orientació, el Baltasar Pozuelo diu quins riscos tecnològics hi ha? Jo et diria de seguida, que encara que aquí no ho posa, el tema radioactivitat, que ens expliquis aquest tema, i quins recursos o quins materials crítics hi ha que es puguin exhaurir o que per raons geopolítiques puguin causar problemes de subministre o el que sigui. És a dir, tant amb els residus com amb els inputs en forma de minerals o del tipus que sigui de recursos, doncs de què estem parlant? L'hidrogen ja m'ho has, potser també estaria bé que ho comentis, no? Doncs això. D'acord. Normalment, quan parlem de riscos tecnològics, a la fusió en tenim, o bàsicament estem dissenyant els nostres programes precisament per minimitzar els riscos tecnològics. I en aquest sentit, els riscos tecnològics cap a l'energia de fusió, no per ITER en concret, sinó per al futur reactor de fusió, jo diria que són 3. Un risc, el primer risc tecnològic està en la producció i l'autoalimentació amb triti, és un dels dos combustibles, del triti.
Un segon és els materials, precisament, els materials que conformen la primera paret i que són la primera línia després del plasma per l'extracció de calor. I un risc tecnològic associat a com es comporta un plasma quan s'escalfa ell mateix, perquè la idea de futur és que no ens faci falta ni aquests 50 megawatts que estem injectant a ITER per obtenir unes 500 no ens faci falta, no? El que s'anomena un burning plasma. Aquests són 3 riscos tecnològics que s'estan adreçant a nivell de programàtic de recerca. Hi ha un quart risc, que aquest confiem no es pot anomenar risc tecnològic, però també és una de les línies programàtiques de la recerca de fusió a Europa, que és com es llicencia una instal·lació de fusió. No és una instal·lació nuclear en els termes de l'energia de fissió convencional que estem acostumats, no és una instal·lació radioactiva, no és una instal·lació industrial o sí, és totes aquestes 3 coses i alguna cosa més. Per tant, tot el tema del llicenciament i de regulació d'una planta de fusió també és una línia programàtica. Materials. Des del punt de vista dels combustibles és el deuteri i el triti. El deuteri és un element industrial actualment, s'utilitza especialment en la indústria de la fissió. El triti és un element molt escàs a la Terra. El triti que nosaltres utilitzarem a ITER serà comprat als reactors que tenen el triti com a subproducte per ús a la cambra de buit nostra. Però en el futur aquest triti es generarà a partir del breeding en el liti, una reacció on el liti es transformarà en triti que recuperarem i alimentarem per alimentar el plasma. Això en quant a combustibles, però hi ha un parell de materials clau en els dissenys actuals dels reactors de fusió als quals hi hem de parar atenció. Un és el beril·li. El beril·li que conforma la primera paret de reactors com ITER. Utilitzem beril·li perquè és un dels metalls més lleugers i de cara a mantenir la puresa del plasma i la seva quasi neutralitat, necessitem que no hi hagi pràcticament cap contaminació amb elements més pesats, sinó ràpidament se'ns apagaria el reactor. El beril·li és un d'ells i altres materials crítics són els associats amb els materials superconductors. No és que sigui escàs, però si comencem a necessitar niobi per material superconductor, doncs hi ha tota... Aviam, és crític i no és crític. La demanda de material superconductor per ITER ha fet quintuplicar la capacitat de producció de material superconductor a països com Europa o Xina. Per tant, un altre efecte col·lateral, no? És una inversió, mira, hem augmentat la producció de material superconductor, amb la qual també han baixat els preus per a altres usos d'aquest material superconductor. Bé, els materials crítics són més o menys aquests. Per una banda, el triti, que en el futur s'obtindrà del liti, i en quant a elements estructurals del reactor, el beril·li. Si m'allargo molt, intentaré no allargar-me tant amb les respostes, ho prometo. Aquí hi ha una pregunta que jo crec que és més una consideració que altra cosa, no? Perquè el Francesc Reguant diu que si l'energia de fusió pinta un futur en què l'energia pràcticament serà il·limitada, d'accés il·limitat, doncs, escolta, llavors això farà relaxar els esforços per reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle, perquè, escolta, tindrem aquí una font fantàstica i tot d'una podrem apagar de cop doncs les emissions i continuar gastant energia d'alta densitat i que la podrem tenir a l'abast de la mà, diguem-ne. I ell fa aquesta reflexió. Això no crearà pas com la vacuna amb la pandèmia, que ens ha de
la proximitat de la vacuna ens fa que vigilem menys, diguem-ne, no? No, sí. Mira, doncs utilitzant la mateixa analogia de la pandèmia, no, perquè la primera ola, la primera onada, l'hem d'aturar amb les energies que tenim ara. O sigui, el problema de l'escalfament global, tots els compromisos associats als panells pel canvi climàtic, totes les reduccions de CO2, el programa europeu de neutralitat en les emissions pel 2050, tot això ho hem d'aconseguir sense l'energia de fusió. L'energia de fusió ja no arriba a solucionar-nos el problema que tenim en les properes dècades. Per tant, no ens ha de fer relaxar. No es pot entendre com una excusa per relaxar cap dels compromisos que estem adquirint actualment envers el clima i envers el consum d'energia, de combustibles fòssils o altres. La segona pregunta, Francesc, jo et convido a fer-la tu, perquè no entenc massa com formular-la. No, era quasi un humor. Dic que en els debats de cafè hem sentit que el tema de la fusió, és que se li foren les bombetes molt de pressa. És a dir, que aquelles estructures gegants, que és l'ITER, no? És que jo no soc del ram, i que, per tant, que valen una billonada. D'alguna manera, la pregunta és si, diguem-ne, quina és la durabilitat d'aquestes mega instal·lacions. Des del punt de vista, ITER s'està dissenyant per una operació de 35 anys. Per tant, però és un experiment, és a dir, no hem d'obtenir un rèdit econòmic d'aquesta instal·lació. Però un futur reactor comercial sí que ha de tenir una vida que correspongui al rendiment, a la inversió que es vulgui extreure d'ella com a instal·lació industrial. Per tant, si no té un cicle, si no té una operativitat, si no pot estar operacional prou anys com per produir un retorn de la inversió i uns beneficis, no tindrem instal·lacions de fusió. Això ja s'encarregarà el mercat d'assegurar que les grans estructures durin prou, en el moment en què tinguin uns objectius econòmics. Mentre sigui un experiment, el rèdit ve per totes les dades, per tots els models, per tot el que en podem extreure des del punt de vista científic. Per tant, en aquest cas, són 35 anys. Més preguntes? Jo en tinc una. Tu has dit, quan t'han preguntat pels riscos, has dit, home, com es llicència és un interrogant, diguem-ne, no? Per què és tan especial? Què té d'especial llicenciar, que no sé exactament aquí en la paraula llicenciar què deu voler dir, diguem-ne, no? És a dir, què té d'especial que no tingui una central nuclear o una central elèctrica? Al final, tot això està molt bé, el plasma, els 150 milions, tot plegat, però clar, quan això es controla i se sap com funciona, hi haurà una sèrie de països que ho sabran fer. I al final, al cap d'un temps, hi haurà unes companyies elèctriques que ho sabran fer, perquè els enginyers es mouran i si no ho faran aquí d'una manera, ho faran allà d'una altra manera. Què té d'especial? Per què ho has esmentat d'una forma tan específica, això? Perquè és un dels punts identificats en el Roadmap to the Fusion Energy que tenim a Europa i perquè ITER, el regulador francès, que és el que ha de donar la llicència per operar, té una patata calenta damunt la taula considerable. És la primera vegada que es troba amb una instal·lació que ha estat classificada com a instal·lació nuclear, però on les seves funcions de seguretat no tenen res a veure amb les funcions de seguretat convencionals de les plantes de fissió, com puguin ser mantenir el nucli refrigerat o com pugui ser mantenir una criticitat per sota de 1 en el nucli de la planta. ITER té com a úniques funcions de seguretat
mantenir confinats els productes radioactius i mantenir i limitar l'exposició a radiacions ionitzants. Ja està. En aquest sentit, s'assembla moltíssim a una instal·lació radioactiva, no pas a una instal·lació nuclear de potència. En canvi, ha estat classificat en aquesta categoria més restrictiva d'instal·lació nuclear de base, que diuen els francesos, número 1. És d'esperar que amb el temps es relaxin aquestes condicions de llicenciament. Dic llicenciament perquè moltes paraules les agafo de l'anglès, no és el licensing, perquè en el futur el regulador té l'obligació de ser molt prudent i de ser conservador. És la seva feina. Per tant, ha imposat les condicions més restrictives possibles a una instal·lació que encara té moltes incerteses. Les futures plantes podran relaxar molt aquests criteris associats a seguretat, per exemple, que és un dels principals punts per obtenir la llicència d'operar. En tot cas, tenim 30 o 40 anys per anar-ho pensant, segurament, per endavant. Hi ha una altra pregunta que és aquesta, jo crec que qui la fa, no sé qui, no conec la persona, però és una pregunta típica d'economista. És a dir, diu, l'entrada massiva de les energies renovables més les tecnologies d'emmagatzematge abarataria els costos energètics. I les energies renovables ja provoquen bastants problemes a l'energia nuclear, perquè l'energia nuclear necessita perspectives a llarg termini, marcs de preus i de regulació molt estables, perquè els diners s'inverteixin amb tranquil·litat i sense por, diguem-ne. I l'energia de fusió sembla que, des d'aquest punt de vista econòmic, el que més s'assemblarà possiblement serà el model econòmic i de negoci, diguem-ne, de l'energia nuclear actual, diguem-ne. Per tant, en un món en què dona una mica la sensació que les energies renovables canvien una miqueta el paradigma de la generació d'electricitat i del consum i que fa menys cert, menys previsible el futur econòmic, com li afecta això? Tu has viscut debats sobre això o de moment això no es planteja perquè estem davant d'un exercici bàsicament científic? No. Hi ha grups de recerca fent tots els escenaris socioeconòmics possibles de la fusió. Malauradament, no en conec els resultats, però especialment l'Institut de Càlam de Fusió, que està al costat del JET, tenen un grup que es dedica exclusivament a això, a dissenyar escenaris amb forquilles de preus, amb impactes, amb externalitats, etc. I, evidentment, tots són conjectures. Però sí que és cert que tot apunta a que necessitarem una energia de base i que serà un mix el que tindrem. No podrem fiar-nos només de les energies renovables, primer de tot perquè són energies típicament distribuïdes i cada cop més anem a consums típicament concentrats. Grans ciutats, grans polígons. I cada cop amb una densitat de consum més elevada. Cada cop estem consumint més watts per metre quadrat en una ciutat. I quan hi hagin els cotxes elèctrics, quan hi hagin els cotxes elèctrics, doncs, malgrat la generació es produeixi lluny, el consum serà concentrat també. Per tant, les energies renovables distribuïdes tenen els seus límits també. No ens podem... Tot el que ens estalviem en energies renovables ens ho gastarem o haurem d'invertir en transport de l'energia des del punt de generació al punt de consum. Aquí és on les centrals de potència concentrada, com és la fissió, com seria la fusió, tenen el seu paper. O com són les de carbó, perquè en el fons a la Xina el que està creixent més són les plantes de carbó i les renovables també, però no al mateix ritme. Per tant, no ens hem de mirar el panorama socioeconòmic de la fusió només des del punt de vista de les renovables a Europa. Hem de mirar també com estan afrontant el repte a altres països com és a la Xina, on a vegades no podem aplicar el mateix model. Hi ha una altra... Dani,
Y cuando puedas, yo quería hacer una pregunta que no consigo enviarla por el chat. Se me queda aquí marcado. Adelante, José María. Ahí me gustaría preguntarle a Jesús, el proyecto ITER es un proyecto en el que participan muchas empresas, consorcios, y en el que, digamos, el producto inmediato no es comercial para las empresas en sí mismo, pero sin embargo yo creo que tiene un efecto multiplicador muy importante en términos de investigación, de desarrollo de materiales, de desarrollo de componentes, de nuevas tecnologías que las empresas luego lo pueden utilizar para otros procesos industriales. Y yo querría decir si ellos tienen alguna aproximación de cuál es el efecto multiplicador de las inversiones que se hacen en el ITER desde ese punto de vista. Esto hauré de portar al nostre expert en patents, perquè ells tenen l'inventari de patents que van sortint dels nostres contractes. De totes maneres, José María, molta de la inversió en el projecte ITER és en tecnologia convencional. Els edificis, la instal·lació elèctrica, la instal·lació de buit convencional. I sí que és cert que una part important va a... Vull dir, aquesta part convencional, les empreses en treuen un rendiment immediat, sense necessitat de prototipatge, I+D o de recerca. Les àrees on sí que no hi ha un benefici directe de l'empresa, sinó que és una inversió de futur per noves tecnologies, per obrir noves línies de negoci, sí? Aquestes estan sobretot associades a temes d'electrònica, a temes de manipulació remota, robòtica, sensors, reactivitat, amb temes de diagnòstics del plasma. Com sabem que està a 150 milions de graus i no a 155 milions de graus de plasma? Com es mesura la temperatura en un gas ionitzat tan calent? O com som capaços de fer una foto a la configuració magnètica amb una resolució de nanosegons? O com sabem la densitat, el perfil de densitats dins el... No? Totes aquestes tecnologies sí que són normalment desenvolupades conveni d'una empresa amb un laboratori. Hi ha molts contractes que els guanyen unions de laboratoris i empreses en aquest sentit. No tinc una llista, això podem generar-ho, però un aspecte molt interessant d'ITER, que segurament és únic al món en projectes de recerca, és que tota la propietat intel·lectual que es genera es comparteix entre els 7 socis. És a dir, que el que des de Fusion for Energy paguem per desenvolupar i que la indústria genera ha de poder-se compartir amb els nostres companys a la Xina, als Estats Units o a Rússia. Hi ha una patent, però hi ha una patent amb dret a ús per part dels altres socis. Amb la qual cosa complica una mica més el panorama d'avaluar-ne realment el benefici a llarg termini. Només hi ha un tema que no es comparteix, on la propietat generada roman secreta, que és en tota la producció de triti. Això sí que cada país, cada soci s'ho queda per ell. Hi ha una següent consideració, és del Pep Centelles també, i parla d'una portada del Times del novembre del 2015 que feia al·lusió a la fusió. La conec. Hi ha tota una sèrie d'empreses privades a dintre, oi? I llavors, clar, pregunta, el que et vaig preguntar també l'altre dia a tu, que ha anat sortint a la premsa, l'altre dia va sortir al diari Ara, també, diu, hi ha reactors de fusió de petita escala. I tu dius, com t'ho vaig preguntar, em vas dir, no, és ben bé així. Explica'ns això una miqueta. No hi ha reactors de fusió a petita escala, hi ha dispositius de plasma. Hi ha màquines que són capaces d'escalfar el gas a molts milions de graus. Però d'aquí a produir reaccions de fusió hi ha un salt tecnològic i físic. Però això és indicador de quelcom. El fet que Bill Gates posi diners en un dispositiu de plasma, o el fet que... No és el mateix. El fet que comenci a haver-hi capital privat en el món de la fusió és indicatiu de quelcom que jo crec que és positiu. No només la recerca de les administracions públiques i dels països.
De totes maneres, altre cop, diria que l'evidència més clara de que la fusió té un recorregut i es percep com una potencial energia viable és l'esforç que 7 socis com la Índia, el Japó, els Estats Units, Rússia estan fent perquè ITER tiri endavant. Seure a la mateixa taula aquests anys els gestors xinesos i els gestors d'Estats Units no era fàcil. En canvi, pel projecte ITER hi havia acord. Per tant, sí, aquesta revista algunes de les empreses privades que apareixien en aquesta revista ja han desaparegut i n'han aparegut d'altres. I aniran apareixent i desapareixent moltes. Endavant, endavant. Sempre aportacions, enfocs innovadors, sí. Hi ha gent de Fusion for Energy que va marxar a treballar a algunes d'aquestes empreses privades, perquè algunes són serioses, alguns tenen projectes molt vàlids. Ara tot amb recerca, comença amb unes hipòtesis, segueix amb un experiment i acaba amb unes conclusions. Tu has parlat de la importància de la fusió com a central de generació de molta energia concentrada en un punt, diguem-ne, donat que el consum de l'energia es concentra també molt en punts, en uns punts concrets que són les ciutats, els polígons, etc. I que, evidentment, amb les renovables, que per definició no poden estar concentrades, sinó que han d'estar distribuïdes pel territori, doncs hi ha uns costos de transport i unes pèrdues de transport. I doncs en Roger aquí diu, home, em sembla que no és ben bé així, dubte. No sé si, Roger, vols fer alguna consideració. I també diu, home, a la Xina vols dir que no són els renovables el que està creixent més? Això jo crec que no cal contestar-ho perquè ja ho ha contestat el Lluís Batet amb una gràfica que ens ha adjuntat. Bueno, sí, soc en Roger. Gràfiques en podem trobar moltes i depèn de com es mirin, surten d'una manera o d'una altra. Si surten amb producció actual, si surten amb creixement, si surten en inversió, depèn qui fa la gràfica, surt d'una manera o surt d'una altra. En tot cas, volia parlar de les renovables. O sigui, les renovables tenen pràcticament zero pèrdues de distribució perquè es produeixen a metres del consum. Qualsevol altre sistema de generació és el contrari, es produeix a quilòmetres del consum. Vaja, no sé si sabeu on es posen les plaques. L'energia renovable en el sostre. Eòlica, per exemple? No, solar. Ah, solar. No, d'acord. Hi ha energies que permeten el consum en el punt i en altres que no. Som capaços d'alimentar amb energia solar una ciutat. Potser no. Greenpeace té un estudi des de fa 5 anys que deien que cobrint el 20% de les teulades existents tenim el 100% del consum energètic de la ciutat. No podem ignorar-ho, estem d'acord. De fet, jo fa 5 anys que visc autosuficient amb una inversió de 3.000 euros a casa. Carregant 2 cotxes elèctrics. O sigui, no podem ignorar-ho, però segurament la solució necessita de... Jo crec que entenc la teva perspectiva, però jo crec que la humanitat ben bé ha d'anar al contrari d'on estàs proposant. O sigui, que cada vegada consumim més, que cada vegada necessitem més, que cada vegada farem més, és el contrari. Cada vegada hem de necessitar menys, cada vegada hem de consumir menys i cada vegada hem de necessitar menys quantitat d'energia. Si no, alguna cosa estem fent malament. Jo crec que segurament tots aquests comentaris no són excloents, diguem-ne, no? Ni és excloent el dir que hem de consumir menys energia, ni és excloent el dir que les energies renovables poden subministrar una quantitat enorme de les necessitats i segurament tampoc deu ser excloent que projectes com la fusió mereixin ser avançats i explorats perquè no se sap mai les necessitats que ens podem trobar i, per tant, hem d'estar, com a mínim, controlant aquest futur. Estem d'acord en que seria fantàstic que realment aturéssim la corba creixent de necessitats energètiques i ens poguéssim oblidar de la fusió, la fissió, les centrals de carbó i moltes coses. Però no
no dona la sensació que estiguem anant en aquest sentit. Per tant, estem d'acord. Preparem-nos pel pitjor, esperem el millor i preparem-nos pel pitjor. Sí, no, la teoria de la fusió és molt bona. El problema per mi és que també ho era la teoria de la fissió i no ha acabat tan bé com havia d'acabar. I no sé, a mi personalment em fa por tenir un minisol a dins la Terra. Vull dir, l'ésser humà és molt atrevit i a vegades es fica en coses que dius, per què he tocat? Però quan has tocat ja acaba sent una mica tard. A mi, jo no sé vosaltres que en sabeu més d'això, però no sé, jo del que he llegit és que encara no s'ha inventat un material que sigui capaç d'aguantar la temperatura i de contenir-la allà dins, aquella temperatura. La prova que ja s'ha inventat és que ja hem tingut, i aquests vídeos que us he passat són vídeos reals que, a més, si viatgeu al Regne Unit, es pot visitar la instal·lació. Plasmes a 150 milions de graus, i ja els hem tingut. Ja hem produït 16 megawatts de fusió i el 1992 es van produir. I encara ara està funcionant el reactor, 20 anys després. Per tant, s'han inventat aquests materials estan aquí, els utilitzarem per ITER i després més enllà ja veurem, no? Però és un minisol, potser això impressiona molt, però és tan mini, o sigui, realment són 100 grams d'hidrogen, 130 per ser exactes d'hidrogen que tenim en un reactor com ITER. Per tant, el possible risc... Però amb una central de producció massiva, què hi hauria? Aproximadament el mateix. Perquè el que necessitem senzillament és omplir la cambra de buit. Senzillament anirem consumint 1, 2, 3 grams per hora, depenent de quina sigui la dimensió final del reactor. Però no hi ha un risc... Precisament les dificultats, el fet que la fusió tingui 7 dècades d'història i encara no tinguem un reactor de fusió, és perquè és tan inherentment segura que cada vegada que passa alguna cosa hi ha un shutdown i se'ns apaga el plasma. Per això no tenim cap problema en defensar que és inherentment segura, perquè si no ja la tindríem, no? Sí, pot haver-hi un accident que ens fongui un tros del reactor, que faci un foradet aquí, però el reactor, o sigui, l'accident més seriós a ITER està associat a les emissions tòxiques i no a la radioactivitat, en aquest sentit. No, sí, el tema de radioactivitat no, jo pensava més aviat en escalfor. Desconeixia que hi havia una quantitat tan petita de combustible. O sigui, si rebentés tot a males, o sigui, és un efecte, per més temperatura que hi hagi, hi ha poca quantitat específica. Efectivament. I jo havia llegit, disculpa perquè és que m'ha saltat l'alarma tard de l'avís i estava... I potser ho has dit, fa molt de temps jo vaig llegir que per engegar una central de fusió es necessitava una central de fissió al costat. Això és cert? No és cert? El que és cert és que per fer el ramp-up, la instal·lació de les primeres reactors de fusió, necessitem un triti que actualment no està disponible. És a dir, haurem d'acompassar la construcció de reactors de fusió amb una producció de triti que permeti engegar-los fins que no agafin un règim d'autosuficiència. Segurament, a l'article que vas llegir anava en aquesta línia. D'alguna manera, haurem de produir els primers quilos de triti que permetin iniciar la reacció de fusió, que els neutrons arribin a les parets, que el liti esdevingui triti altre cop i ja assolir una independència respecte a qualsevol altra font de triti. Sí, hi ha una part que és correcta, és l'associada al combustible triti. Sí. Aquí, en aquesta tertúlia, gairebé sempre que tractem temes que no són estrictament molt tècnics, molt del dia a dia, molt controlats, o la tarifa elèctrica, o aquest tipus de coses, aquestes discussions, diguem-ne, filosòfiques,
que són quasi naturals quan penses en coses a llarg termini i sobretot manipules coses desconegudes, es plantegen, diguem-ne, no? I seria inacabable un debat sobre això. Ara mateix la Lídia fa una aportació, diu, a mi em preocupa més la tècnica CRISP de manipulació genètica que tindrem popularitzada aquí demà passat i serà força incontrolable. I ara, evidentment, no és per començar ara a debatre sobre això, no? Però és un exemple, diguem-ne, que és aquell tipus de coses que tothom pot opinar d'una forma diferent, que engresquen molt, no? perquè són desconegudes i poden ser motiu d'una forta alarma, d'un fort neguit, i bé, doncs, per tant, això ens passa sempre, no? Però no podem estar tota l'estona, evidentment, donant voltes a això, perquè segurament ens quedarien altres temes per tractar. El Baltasar Pozuelo fa estona que m'ha demanat, escolta, m'agradaria parlar, però parlar, en comptes d'escriure, perquè vull explicar-me d'alguna manera alguna cosa. Per tant, Baltasar, tens la paraula i posa el que... Sí, hola. Suposo que se'ns sent bé, no? Sí, però no et veiem, eh? No, ja, és que estic aquí d'una manera precària, saps? Escolta'm, en primer lloc, felicitats, em sembla excel·lent l'exposició d'avui. Jesús, t'agafem la paraula. Visitar el Fusion for Energy ja ho vam plantejar des de l'àrea 8 abans de la pandèmia i ara, després de la pandèmia, en la teva explicació ja ens ha entrat un neguit per quan arriba aquest dia. I la pregunta que jo vull fer és molt simple. Tots entenem com es distribueix l'energia i com l'energia a través de les xarxes ens arriba als punts de consum. Coincideixo bastant amb tu en el tema de la distribuïda, però com serà l'energia després de la fusió? Hi haurà 10 reactors de fusió a tot el món? Hi haurà una criticitat de la distribució? Serà compartida l'energia en territoris molt extensos? Perquè, no sé, Ascó suposo que, o les nuclears de Tarragona són 3 gigawatts de potència. Aquí estem parlant d'una energia que és molt per sobre de les que necessita un país i diversos països junts. Sí, però en aquest sentit, no, gràcies a tu. Igualment, si heu de fer una visita, Cadarache val molt més la pena veure el hardware allà instal·lat, és el que estimula i dona optimisme en aquest sentit. A veure, el reactor demo d'Europa tindrà més o menys, o voldríem que tingués més o menys la mida dels reactors convencionals de fissió, per exemple. Bàsicament perquè de moment ja tenim prou feina en fer progressar i en innovar en l'àmbit de la fusió com per també fer-ho en l'àmbit de la transformació i la distribució. És a dir, hi haurà una infraestructura creada de transformació i distribució, transport i distribució d'energia. Aprofitem-la, només canviarem la tecnologia de generació. No aspirem a també canviar el patró de generació en un territori. ¿Más preguntas? Quizá, Daniel, si puedo hacer una pequeña puntualización a lo que han dicho antes sobre las energías renovables. Yo estoy muy absolutamente a favor de las energías renovables, pero los usos de las energías son muy distintos. Hay usos de energía necesariamente concentrados como son usos industriales y hay usos de energía absolutamente distribuidos como son los usos domésticos o usos terciarios o incluso en determinadas industrias que pueden ser, y ahí la generación distribuida tiene todo el sentido del mundo. Los usos concentrados son muy importantes y allí sí que conviene tener unos centros de energía potentes. En cuanto a las pérdidas, el hecho de que la placa solar esté en el tejado de tu casa y que no tengas que pasar por la red de distribución, evidentemente no hay pérdidas ni de la red de transporte ni de la red de distribución. Pero la placa solar funciona unas cuantas horas al día, muy pocas horas al día. Como mucho, funciona de 6 a 8 horas al día. El resto, los 2 tercios siguientes de eso no funciona.
Entonces, para poder suministrar la energía durante esas 2 horas tendrás que tener sistemas de almacenamiento, tendrás que tener sistemas de backup, y los sistemas de almacenamiento no son eficientes. Los sistemas de almacenamiento, como mucho, tienes un 70% de rendimiento y tienes unas pérdidas importantes en el sistema. Los sistemas de backup con carbón tampoco son eficientes, y desde luego los sistemas de backup, que es lo que tenemos que tener nosotros en España en los próximos años, consumen gas y hacen emisiones de gases invernadero, con lo cual el tema no es tan simple, el tema es realmente complejo, y todos los países, digamos, que están tratando y analizando este tema, siempre están buscando 2 fuentes de energía, las renovables, por supuesto, que tengan una importancia muy, muy grande y que además se puedan producir, digamos, nosotros tenemos el objetivo de tener el 75% de producción eléctrica con renovables, casi nada, menudo objetivo, pero casi todos los países tienen detrás un sistema basado en otras tecnologías que le garantizan la energía de base, y que además esas tecnologías también son limpias y que no producen gases de efecto invernadero. Entonces, el tema tiene muy complejo, no es fácil, no es fácil. No, pero hay 2 intereses, bajo mi punto de vista. El interés del ciudadano y el interés del país, que son cosas distintas la mayoría de veces. No, pero el interés del ciudadano es tener su energía segura a un precio aceptable, y además la pueda utilizar y que no contamine. Ese es el interés del ciudadano. Y las energías renovables lo pueden cumplir perfectamente para el ciudadano en general, para su casa, para sus cosas. El interés de la sociedad también tiene que tener energía para el desarrollo de la sociedad. Y allí los temas son de otro nivel. Son de otro nivel, y es donde hay que contar con otras tecnologías que sean limpias, por supuesto, y que los criterios de decisión sean criterios de que sea el objetivo fundamental que tenemos ahora. ¿Cuál es? El reto climático. Eso está clarísimo, eso es prioritario, eso hay que hacerlo por encima de todo. Pues tenemos que buscar tecnologías que existen, que están funcionando, que climáticamente son absolutamente correctas, y que, sin embargo, a veces no tienen la aceptación de la sociedad. La fusió no és una d'elles, José María? La fusió no serà una d'elles. La fusió arribarà tard. Això ho hem de solucionar amb les que tenim ara. La fusió és el plan B pels que quedin o per quan haguem passat aquesta primera onada. Las tecnologías, cuando llegue la fusión, las tecnologías que hay ahora serán absolutamente obsoletas. Eso está clarísimo. Igual que ha sido hasta ahora, desde que Newton puso la primera máquina de vapor hasta ahora, pues fíjate tú cómo ha cambiado todo eso y cómo va a cambiar. Y la fusión es una apuesta de futuro absolutamente razonable desde mi punto de vista. No, molt razonable. És més, tantes vegades que es demana a la comunitat científica que s'anticipi als problemes, no? Aquesta vegada ens estem anticipant. Estem anticipant un problema que tindrem d'aquí unes dècades. El tenim ja, no? Però estem intentant cobrir. Només perquè ha sortit diverses vegades, no voldria que es pensés que ITER és l'únic... Parlem molt d'ITER, és un projecte molt important, però us convido, als que tingueu interès, a veure la pàgina que hi ha a l'Agència Internacional d'Energia Atòmica, on hi ha un inventari de tots els dispositius de plasma o de fusió i tots els laboratoris contribuint a la recerca en fusió, on hi ha les diferents tecnologies, si estan operacionals o si no, perquè veieu que no és una anomalia o una recerca marginal, sinó que cada vegada s'hi aposta més. Només a Europa, per exemple, hi ha, sota la Direcció General d'Energia, hi ha ITER, i sota la Direcció General de Recerca hi ha Eurofusion. I que tenim, sota 2 direccions generals, tenim programes de fusió, que en alguns casos estan a la mateixa alçada que els d'energies renovables o d'eficiència energètica. Per tant, s'està prenent molt seriosament a nivell programàtic i a nivell polític. I a nivell privat, cada cop més, tot i que això sí que és una mica més marginal, tot i que surti a la revista Times. El que està molt bé és el que has dit, que la solució al problema que tenim en els propers 10, 15, 20 anys no serà la fusió. Perquè jo crec que hi ha molta gent que hi confia en això. O sigui, com que se'n parla tant... Sí, però no podem parar de treballar en la fusió, perquè també serà un problema. Confiem que algú més també hi ha gent treballant en el futur immediat. Nosaltres treballem en el futur a llarg termini.
Jo m'he quedat... Perdona, Roger, és que jo penso que abans ho he dit, deixem una miqueta la discussió, diguem-ne, de si la fusió pot entorpir el camí de reducció d'emissions i de substitució energètica actual, perquè hi ha preguntes sobre la fusió i per no encallar-nos en un tema bastant d'anar donant voltes al mateix tema, que acabaríem en un diàleg. Això sempre ens ha passat històricament en la tertúlia. Et demanaria que intentéssim no tornar a posar-nos en el camí aquest i seguir centrats en la fusió, a veure tot el que podem treure ara del Jesús. Perdona, Roger. El Lluís planteja una cosa, diu s'ha d'estar molt en compte en Xina, no només això, en tot, diguem-ne, no? Això ho sabem, amb la intel·ligència artificial i amb qualsevol cosa. I llavors fa una pregunta, diu, quina opinió tens dels projectes híbrids, fusió, fissió? Vinga. No en conec massa, no puc dir gran cosa. Aquests... Sí que sempre hi ha hagut dissenys conceptuals. Hi ha gent que pensa que té el millor de les dues tecnologies i hi ha altres que pensen que precisament és el pitjor de les dues tecnologies. La fusió per si sola ja té prou potencial. En aquest cas sí que puc dir que la inversió en sistemes híbrids és marginal. No en tinc una opinió formada perquè no l'he estudiat, però sí que és cert que a nivell de la comunitat els articles i el temps que es dedica als híbrids és molt, molt minso. He vist poquíssims articles en les revistes que maneguem a Fusion for Energy que parlin de sistemes híbrids. I sempre és molt a nivell de model. Un incís, Jesús. Vosaltres dos, tant el Lluís com tu, sou enginyers nuclears i sabeu perfectament de què esteu parlant. D'altres d'aquí no ho som, no? I potser estaria bé que, conceptualment, un híbrid fusió-fusió, què és? En què consisteix? De què estem parlant? No m'atreviria a definir-te'l claríssimament, però potser el Lluís sí, Potser aquí pot agafar la paraula el Lluís, que té més per la mà. Lluís? Sí, si em permeteu. Sí, perdó. És que eren dos. Una era una consideració, que és l'aspecte de la Xina, que està duent a terme desenvolupaments propis. I jo crec que potser, perquè tampoc tenim massa coneixement, no? Potser poden adelantar per l'esquerra els desenvolupaments europeus. Estic convençut. Poden arribar molt abans del que pensem nosaltres arribar. Per tant, potser el futur està allà, però faria falta veure. Això és una consideració. I l'altre és que m'ha sonat que la Xina també està darrere de projectes híbrids, que és un reactor híbrid. No sé si us sona un concepte que era l'accelerador d'energia o reactors nuclears de fissió subcrítics, que és un reactor on la massa d'urani que tens a dintre no és crítica, per tant, no és incapaç de mantenir una reacció de fissió en cadena automantinguda, a no ser que li proporcionis els neutrons que li falten des de fora. Això, en aquests multiplicadors d'energia s'havia de fer amb un accelerador de protons que generaria els neutrons que feien falta per fer la fissió mantinguda. Seria un reactor que seria també inherentment segur, és a dir, que si talles la injecció de l'accelerador de partícules, s'acaba el reactor, desapareix el reactor. En un cas d'un reactor de fusió i fissió híbrid, la font de neutrons seria el propi plasma. I la gràcia seria que tindries els neutrons vindrien del propi plasma de neutrons, del propi plasma de fusió. Els neutrons que van cap a fora i que escalfen, la reacció que us ha ensenyat el Jesús al principi de tot, que era un deuteri i triti, que interacciona, es forma heli i un neutró. Aquest neutró després s'aprofita, a més de per treure tot l'escalfor que s'ha generat, l'energia, s'aprofita per generar triti. En un reactor, però clar, mireu-vos que els números no surten, que si tu necessites un triti per generar un neutró i un neutró et dona un triti, a la que comencis a perdre, a cada vegada perds un llençol, la cosa no funciona. O sigui, fa falta multiplicadors de neutrons. En un reactor híbrid fissió-fusió, la multiplicació de neutrons vindria del propi reactor de fissió que estaria envoltant
sigui, diguem que la part de fora del dònut, si fos, imagina un dònut de xocolata, el dònut seria el plasma i el xocolata seria un material físic que faria aquesta reacció. Bé, Potser m'he estès massa, perdoneu. No, jo simplement ho deixaria pel segle XXII i ja està. A veure, el Pep Centelles pregunta una cosa que jo crec que més d'un ens devem haver preguntat, diguem-ne, no? Dius, a Anglaterra hi ha un reactor de fusió de 16 megawatts, no? I tal, molt bé. I es pregunta, quants minuts va funcionar? És a dir, ara imaginem que aquest reactor de fusió d'Anglaterra és una central productora d'electricitat, diguem-ne, no? D'inputs i outputs. Explica alguns paràmetres. De què estem parlant? No, aquest de... Contestant a Pep van ser segons, no van arribar a minuts dels 16 megawatts, d'acord? Continua sent un reactor experimental. No ho pretenien. Els primers que pretenem mantenir 500 megawatts durant mitja hora som els d'ITER. I, de fet, ningú més ho pretén actualment. No hi ha cap altre país que estigui perseguint aquesta reacció sostinguda de potència. Si ITER fos un reactor operatiu connectat a xarxa, perquè no té ni alternador. ITER no té ni un sistema de generació de vapor connectat a un alternador. La idea seria senzillament tenir una sèrie de sistemes d'engegada inicial, d'escalfament, un plasma que emetria aquests neutrons que comentava el Lluís, uns neutrons que es multiplicarien a les parets, de manera que no perdéssim un llençol a cada bugada, que és una expressió que, si em permets, em quedaré, i produïm el triti una mica més enllà. Aquest triti es reinjecta a la vegada que s'injecta deuteri que sí que ve d'una planta industrial. Aquest és el cicle. Això fa bullir aigua i això mou un alternador. Aquesta part tan convencional, en el fons, o sigui, estem creant un petit sol, que dèiem abans, per fer bullir aigua. Aquí potser sí que ens caldria una altra línia de recerca, que això ja fa moltes dècades que ho estem fent, no? Però sí, és una energia tèrmica que transporten els neutrons i que mou amb dos inputs només, el deuteri i el liti, que es transformarà en triti. No sé si anava per aquí la pregunta. I estem esperant, per parlar en termes convencionals, 3 gigawatts tèrmics, de manera que tinguem el rendiment, l'eficiència de conversió que podem tenir amb un cicle de vapor. El liti acaba desapareixent? És combustible? Sí, en la mateixa proporció. O sigui, tenim grams de... El liti desapareix perquè es transforma en triti. Aleshores, doncs, sí, estem al doble de liti que de triti, diguéssim, en quant a massa. El liti podria semblar que és un dels materials crítics, però actualment ningú pateix per liti amb l'eclosió dels cotxes elèctrics i el nombre de bateries. Per tant, hi ha estudis que situen el liti com el 25è o el 30è element més abundant a la superfície terrestre. No és un element de preocupació com si ho és el triti i el beril·li. Pot acabar havent-hi una guerra pel liti. Sí. O per qualsevol dels altres. El problema és que els altres no tenen masses altres aplicacions. En canvi, el liti cada cop té més nòvies. A veure, són 11:15. Alguna pregunta més? Juan Jesús? Ningú? Doncs ha estat un plaer. El meu correu electrònic, si sorgeixen preguntes en algun moment, és jesus.izquierdo@f4e.europa.eu. Si feu la cerca a Google amb fusió al costat, soc l'únic Jesús Izquierdo que treballa en fusió, em trobareu fàcil. I podeu adreçar les preguntes que vulgueu. Ha estat un plaer també poder fer la xerrada en català. Penseu que som molt pocs els afortunats que treballem en fusió
en un projecte com aquest, en el mateix lloc on vam néixer, on vam créixer. Per tant, moltes gràcies per convidar, Daniel, i espero que... Gràcies a tu, va ser fàcil. De seguida, doncs, contactar amb tu, vas reaccionar positivament de seguida, vas donar totes les facilitats, t'hi he empipat diverses vegades, no? I no, ha sigut un plaer i ha sigut molt interessant tot. Bé, doncs, en fi, bones festes a tothom. Tornarem després de Reis, no? Tenim alguns temes en cartera, hem d'acabar concretant, però ja ens trobarem. A tu, Jesús, et posarem a la base de dades i a partir d'ara rebràs informació de les nostres tertúlies. Vol dir que si algun dia et vols apuntar amb algun tema que t'interessa o que hi pots contribuir, doncs ja ho saps. Molt bé. Vull dir que, en fi. Entesos? Moltes gràcies. Bona nit a tothom. Bona nit. Bona nit. Bones festes. Adéu, gràcies. Adéu, bona nit.